Aquests són els González. A l'Elisabet li agrada molt voltar durant les vacances. El Pol no s'està mai quiet, com la seva germana Noa, a qui també li agrada molt fer llargues passejades. I el Daniel és qui fa de guia a totes les excursions. La ruta comença a Castellar de n'Hug i segueixen un camí que fa 10 minuts de baixada i després una mica més de pujada. L'objectiu és conèixer on neix un riu molt emblemàtic, el Llobregat. Sort en tenen que al camí hi ha tot d'indicacions per si es perden. Ai, m'he perdut. Castellar de n'Hug. Aquí hem esmorzat. Sí, i després hem baixat amb el cotxe i hem fet aquest tros caminant. I ara d'aquí fem el camí aquest. Ara sembla que ja els tenim més situats. Seguint les indicacions del mapa, els González arriben finalment a les fonts del Llobregat, on no poden estar-se d'immortalitzar el moment. Allà comproven que el riu neix amb molta força per poder recórrer 170 quilòmetres fins a arribar al mar. Han buscat un dels trams més tranquils per veure'l de més a prop. Després d'una bona caminada, pugen al tren del ciment, on poden descansar mentre travessen els boscos fins a una de les obres més desconegudes de l'arquitecte Antoni Gaudí, situada a la Pobla de Lillet. Bé, els Jardins Artigas són un regal que va fer Antoni Gaudí a la família Artigas en agraïment a un hospedatge que va rebre ell per part d'aquesta família. I alhora, ara, és un regal per tothom que el vulgui venir a disfrutar. Toca, doncs, gaudir d'aquests jardins. A partir d'un croquis de Gaudí, les formes d'aquest jardí integrat a la natura recorden molt les del Parc Güell de Barcelona. La roca calcària, a més, li dona una coloració única. La família s'acomiada de la Gemma i enfilen cap al Pedraforca. Ara toca una mica d'aventura. Hola. Hola. Què, aquí veniu a fer el parc? Sí. Sí? Qui de vosaltres farà el parc? Els 4. Tots 4? Sí. Preparada? Sí? Doncs amunt! Amb l'arnès ben lligat, la Noa és la primera que s'atreveix a avançar pels ponts de corda del parc i a llançar-se per la tirolina. El Pol també s'ho passa d'allò més bé avançant pel recorregut. Sí, estic cagat. Ja veurem. El Daniel, però, no ho té tan clar. I a l'Elisabet li passa si fa no fa el mateix. Però cap dels dos es queda enrere i després d'un dia molt intens, la família decideix que ara ja toca descansar. A Gósol ens acomiadem dels González, que amb la ruta d'avui han demostrat que són una família molt aventurera.